L'any 2016 ha confirmat que les illes són capdavanteres en la creació d'ocupació a tot l'Estat i que l'allargament de la temporada turística ha contribuït que més persones tinguin una prestació una vegada finalitzat els seus contractes de temporada. Tant l'afiliació a la Seguretat Social com l'atur al mes de desembre assoleixen xifres que no es repetien des de feia 8 anys. El balanç laboral del 2016 ha confirmat tres coses: que les illes segueixen liderant la creació d'ocupació, l'allargament de la temporada turística i la creació de més contractes indefinits que temporals, malgrat que el seu pes és encara molt inferior. L'afiliació a la Seguretat Social el mes de desembre ha registrat una xifra de 395.000 persones, valor que no s'assolia des del 2008 i amb un increment anual del 5,5%, una afiliació que augmenta a totes les illes i en tots els sectors. La xifra de desocupats, 66.908, també se situa per davall del 2008, però encara lluny dels 50.000 aturats registrats el 2007. L'atur baixa tant respecte del mes de novembre com de l'any passat. La campanya de Nadal també ha ajudat a crear ocupació, com en aquesta tenda. He tenido suerte porque enseguida me cogieron aquí, entonces la verdad que me ha costado como un par de días, una semana. El volumen de trabajo es muy alto en estas fechas y siempre tenemos que coger gente para que nos ayude. Els sindicats tenen una sensació agredolça, valoren la creació d'ocupació, però reclamen que els beneficis es traslladin als treballadors amb millores de salari i de condicions de treball. Sobretot els salaris. Creiem que ja és hora de que aquesta tan anunciada recuperació econòmica arribi a tots els treballadors i a les treballadores de la nostra comunitat. La patronal reclama reformes per continuar creant ocupació. Medidas de apoyo a las empresas, estabilidad y seguridad jurídica para que las empresas podamos invertir y esto repercuta, como decía anteriormente, en una mayor creación de empleo. El govern en fa una valoració positiva, però recorda que encara queda molta temporalitat en les contractacions. Por la mejora en algunos indicadores de precariedad, fundamentalmente lo relacionado con el tiempo completo frente al tiempo parcial, con la primera vez que vemos que se crea más tiempo indefinido que temporales, que contratos temporales, aunque si bien queda margen de mejora. Per primera vegada s'ha produït un canvi de tendència en la taxa de producció d'atur per l'allargament de la temporada turística.